Molt bon dia a tots. Aquest és un gameplay de Dominion Hazard. És el nostre primer gameplay de Team Catalunya i els presentadors, els que hi posaran vídeos principalment d'aquest nou canal, soc jo, el Dragon Epic, que em veureu aquí, i un amic que diu Luna, que ja es presentarà en un altre vídeo. Aquesta partida és Dominion Hazard, un 62-1, em sembla que m'he tret. I la partida tampoc és res espectacular i teníem moltes ganes nosaltres de pujar gameplays i hem decidit pujar aquesta. Esperem que entengueu això, que estem nerviosos perquè estem en català i ningú ho ha fet en català i esperem que us agradi a tots. Vale? També, si veiem que no molta gent mira els nostres vídeos en català, doncs també comentarem algun en castellà. Així hi haurà més varietat, però principalment serà en català. I estic una mica nerviós, ho sé. I aquí, ojo, vigileu amb el que passa aquí. Mireu amb atenció, perquè això em vaig quedar... Mireu aquest sniper, mare meva, que és dolent aquest. I em vaig fotre un susto, pobret, que, hòstia, que dolent era. Aquí fallo el primer tiro, però el segon ja em trec el primer ràpid. I dic, que aquesta partida pinta bastant bé. Veurem què fer. Surto, vaig a per ells, o m'espero. No sabia què fer, i veig una allà al fons, i tiro unes granades, i dic, ho he tocat, a veure si el mato. I no el vaig matar al final. I aquí vaig corrent sniper amb un Huey al damunt, que aquest no sé què se li passava pel cap, i dic, surto, que deuen estar tots a una casa. I que surto, vaig mirant, aquí me'n trobo un de cara, m'estiro i ja. El mato, però atenció ara. N'hi ha dos aquí dintre. Agafo la K74-1, xop, mato a un només, i aquest, com me'l treuen? Mare meva, quina ràbia em va fer això. Però aquí ja tenia els gossos, 10-0 tampoc. I està bé, però no sé, són molt poques baixes perquè vaig venir quan la partida estava començada i vaig perdre temps, no? Aquí volia tirar Huey i dic, no home, que m'estic traient una bona ratxa i ja que estem ho aprofito. I aquí veig uns quants al fons, intento disparar i al final no m'emporto cap. I dic, els gossos aquests se m'estan inflant, vaig a tirar Huey que si no mato. I això ho passo ràpid perquè ja sabeu, és treure la metralleta i inflar-te baixes. I vull que mireu els meus vídeos, que us agradin, que els voteu. Sobretot que disfruteu en els nostres vídeos, perquè nosaltres ho fem perquè vosaltres us ho passeu bé, no guanyem res nosaltres. Si guanyéssim diners encara diries, que cabrón, no, però no guanyem res. Ens agrada molt la saga Call of Duty i com que hem vist que n'hi ha molts catalans a la baixada de YouTube, doncs vam decidir fer això. I esperem que us agradi la iniciativa i acabeu de veure aquest amb el bazooka. Que cabrón. I aquí aquest es menja la granada i dic, que em trec una altra ratxa de baixes. I aquest amb l'AK-21 i amb el xalet antibales, que mare meva, on t'anava. I aquí dic, com un sniper em voli el cap, ja la partida se'n va a la merda. I aquí estava buscant gent, no trobava ningú, de sobte un hitmarker de l'sniper, que això és tenir bastanta sort. I jo dic, no està, salto, i me'l cargo. Vaig tenir una sort que no em matés, perquè m'arriba a matar i no... ja s'acaba la partida, ja no em trec res. Aquí em faltava un poquet, ja pel ràpid, i dic, que aquí em volaran el cabol, i surto. Veig aquí que n'hi ha una dintre i dic que no hi haurà cap Claymore i no hi havia res i el tio estava aquí.
mirant per la porta. Bueno, aquí poso el sensor per saber si em venia algú per darrere, i com que no venia, doncs dic, bueno, em poso a la piscina a veure si trobo algú. I no hi havia ningú, i contestant aquests. I com que hi havia el Kiwi, dic, bueno, se deuen estar amagats. I com tenia l'avió espia aquest, i bueno, si aquí n'hi ha bastants. Aquest posant la crema, pobret. No sé què feia, i aquí l'altre. A veure si em trec el Blackberry d'aquí, que no me'n recordo quan era. I bueno, intentarem pujar 1 o 2 vídeos al dia. Si no podem és perquè tenim unes altres activitats com futbol, no sé, coses d'aquestes. I bueno, però principalment intentarem pujar 1 o 2 vídeos al dia. I bueno, la partida és una mica llarga, ho sé, són 11 minutets, però no sé, penso que us podria estar agradant, no? A veure, aquí ja tiro els perros, 51, i aquest me'l treu el cabron, però bueno, em poso aquí als costats dels canons i tiro el Kiwi. El passaré ràpid, clar. Ui, no, que he canviat de jugador. Aquests aquí un altre cop. Aquí amb el Kiwi no m'he fet molt, la veritat, amb el Kiwi. El primer cop que l'he tirat sí, però després ja no. I bueno, aquí s'acaba la partida ja, amb 62 ulls. Espero que us hagi agradat molt, en sèrio. Ja veieu que estava una mica nerviós i bueno, comenteu. Bueno, feu el que vulgueu ja. Bueno, fins una altra.